Qui acostuma a parlar de sexualitat? On podries adreçar-te si tens dubtes? Què fas si has passat o has vist alguna situació desagradable? Quins recursos tenim al nostre entorn per ajudar-nos en temes de sexualitat o en les nostres relacions? Per exemple, tu creus que perdem la virginitat? Saber que la virginitat no existeix com a tal, saber que les coses que t'han pogut explicar del teu cos no són 100% certes, saber posar límits i dir que no, entre d'altres coses, pot marcar la diferència entre una experiència positiva de joc compartit o una mala experiència en afectivitat. Quan creguis que ha arribat el moment de compartir la teva sexualitat amb una altra persona, és important que sàpigues que necessitaràs confiança amb l'altra persona, necessitaràs intimitat, necessitaràs acceptar el teu cos i conèixer-lo per saber a quines coses t'agrada jugar i quines vols i quines no vols compartir. Et convidem a que revisis els continguts d'aquesta llibreta i si tens dubtes, que sàpigues que disposes del servei Infosex de l'Oficina Jove per tal d'aclarir tots els dubtes que et puguin venir al cap.